Bon dia. Segona mostra de poesia plurilingüe, els èxits, en Najah. L'alumnat de l'aula d'acollida de l'IES Montperdú de Terrassa participarà a la segona mostra de poesia plurilingüe de Casa Àsia. És un concurs. El tema escollit per enguany són els èxits, aquelles coses petites o grans i reptes que anem assolint i de les que ens sentim orgullosos nosaltres mateixos. No cal que siguin premiades per altres. A partir d'això, hem de gravar, enregistrar amb el nostre mòbil el nostre poema personal, que no sigui copiat, i podem afegir imatges o dibuixos que il·lustrin el poema. Poema de parlar, poema breu, amb un full, amb una plana, en català i amb la vostra llengua d'origen, és a dir, si és el castellà, si és l'àrab, si és el wòlof, etc. etc. I tot seguit hem d'enregistrar un àudio amb el mòbil llegint la poesia, llegint el poema, en què poden aparèixer imatges o il·lustracions. I aquest poema original en la llengua materna ha d'estar traduït, o cal que sigui traduït al català, amb una imatge o dibuix que el representi, que pugui expressar o explicar millor la idea. I tot això, tot plegat, s'ha de lliurar o entregar abans del 12 d'abril. Esperem que us agradi. Vinga, això servirà com a feina o deures durant aquestes vacances de Setmana Santa, que comencem avui i tornem al nostre centre, al IES Montperdú de Terrassa, el dia 6 d'abril de 2021. Aprofitem l'ocasió o avinentesa per desitjar-vos unes bones vacances.